Donem un primer cop d'ull a la creació. L'univers és una simfonia de llum, de sons i d'energia. Cada estrella, cada planeta, cada galàxia, tot està perfectament orquestrat per la mà de Déu. La bellesa de la creació no es limita només a l'espai exterior. Al nostre entorn, trobem meravelles tan increïbles com les muntanyes, els boscos, els oceans. Cada detall, des de la més petita flor fins a la més gran balena, és una obra mestra divina. Temps, espai, matèria, energia. Aquests són els elements bàsics de la creació. No obstant això, la creació no és simplement una qüestió de física o de química. És una obra d'art, una poesia còsmica. Qui som nosaltres en aquesta gran simfonia de la creació? Som merament espectadors passius o tenim un paper a desempenyar? Com a fills de Déu, tenim tots un paper a complir en el teixit de la creació. No som merament espectadors, sinó participants actius en aquesta gran obra. Cada pensament, cada acció, cada decisió que prenem, tot això afecta el teixit de la creació. Som Colòmbia creadors amb Déu, modelant el món a la nostra imatge. La bellesa de la creació no és simplement una cosa per admirar, sinó també per cuidar. Com a fills de Déu, tenim la responsabilitat de preservar i protegir aquesta obra mestra divina. Mira al teu voltant. Observa la bellesa de la creació. Pots veure la teva pròpia imatge reflectida en aquesta bellesa? El món no és simplement un lloc on viure, sinó també un lloc on aprendre, on créixer, on evolucionar. La vida és una escola divina, on cada experiència és una lliçó. Som més que simples cossos físics. Som ànimes, espurnes de llum divina. Cada ànima té un propòsit, una missió a complir en la creació. La creació no és un acte únic. És un procés constant, una evolució contínua. I nosaltres, com a Colòmbia creadors, tenim una part activa en aquest procés. Els desafiaments que ens enfrontem no són obstacles, sinó oportunitats per créixer, per aprendre, per evolucionar. No estem sols en aquesta tasca. Déu està sempre amb nosaltres, guiant-nos, acompanyant-nos. Cada ànima és única, amb els seus propis dons, les seves pròpies fortituds. Cada un de nosaltres té quelcom especial a aportar a la creació. La vida és un viatge de descoberta, de creixement, d'evolució. En aquest viatge no som simplement espectadors, sinó creadors actius. La creació no és només una obra mestra divina, sinó també una crida a l'acció. Cada un de nosaltres té un paper a complir, una missió a realitzar. La bellesa de la creació no és només una cosa per admirar, sinó també per participar. Cada un de nosaltres té la capacitat de contribuir, de millorar, de modelar aquesta bellesa. La creació no és un simple espectacle per gaudir, sinó una responsabilitat a assumir. Cada un de nosaltres té un paper a desempenyar en la preservació i protecció d'aquesta bellesa. La bellesa de la creació no és només una cosa per contemplar, sinó també per viure. Cada un de nosaltres té l'oportunitat de viure plenament, d'expressar la seva bellesa única. La creació no és només una manifestació de la divinitat, sinó també una invitació a la divinitat. Cada un de nosaltres té la possibilitat de connectar-se amb la divinitat, de reflectir la seva bellesa. La creació no és només una obra d'art, sinó també una escola. Cada un de nosaltres té l'oportunitat d'aprendre, de créixer, d'evolucionar. La bellesa de la creació no és només un regal de Déu, sinó també una responsabilitat. Cada un de nosaltres té la capacitat de cuidar, de preservar, de protegir aquesta bellesa. La creació no és només una meravella còsmica, sinó també una família. Cada un de nosaltres és part d'aquesta gran família divina. La bellesa de la creació no és només una cosa per admirar, sinó també per compartir. Cada un de nosaltres té la capacitat de compartir, de donar, de contribuir a aquesta bellesa. La creació no és només una obra mestra de Déu, sinó també una obra mestra en la qual cada un de nosaltres té una particular. Cada un de nosaltres és un artista, un Colòmbia creador.
La bellesa de la creació no és només una cosa per gaudir, sinó també per crear. Cada un de nosaltres té la capacitat de crear, de donar forma, de modelar aquesta bellesa. La creació no és només un espectacle per observar, sinó també una experiència per viure. Cada un de nosaltres té l'oportunitat de viure plenament, d'expressar la seva bellesa única. Com a fills de Déu, cada un de nosaltres és part de la creació. Cada un de nosaltres té un paper a complir, una missió a realitzar. La bellesa de la creació no és només una cosa per contemplar, sinó també per cuidar. Cada un de nosaltres té la responsabilitat de cuidar, de preservar, de protegir aquesta bellesa. La creació no és només una manifestació de la divinitat, sinó també una crida a l'acció. Cada un de nosaltres té un paper a desempenyar, una missió a realitzar. La bellesa de la creació no és només una cosa per admirar, sinó també per participar. Cada un de nosaltres té la capacitat de contribuir, de millorar, de modelar aquesta bellesa. La creació no és només un espectacle per gaudir, sinó una responsabilitat a assumir. Cada un de nosaltres té un paper a desempenyar en la preservació i protecció d'aquesta bellesa. La bellesa de la creació no és només una cosa per contemplar, sinó també per viure. Cada un de nosaltres té l'oportunitat de viure plenament, d'expressar la seva bellesa única. La creació no és només una manifestació de la divinitat, sinó també una invitació a la participació. Cada un de nosaltres té la possibilitat de connectar-se amb la divinitat, de reflectir la seva bellesa. La bellesa de la creació és una celebració de la vida, una celebració de la divinitat. Participem en aquesta celebració. Compartim aquesta bellesa. Preservem aquesta bellesa. Contribuïm a aquesta bellesa. I, sobretot, vivim aquesta bellesa.